El meu nom és Enric Barba Casanovas i soc professor de la Universitat d'Alacant, en l'àrea de construccions arquitectòniques. En aquest vídeo us parlarem de blogs i revistes en català que poden ser útils per a un estudiant de les disciplines d'arquitectura i construcció. Comencem pels blogs. En podríem distingir tres tipus. Els vinculats a col·legis o associacions professionals. Així podem mantenir-nos al dia d'una temàtica determinada i tindre un contacte seguit amb altres persones especialitzades o interessades en el tema. Els vinculats a persones o empreses que desenvolupen una determinada activitat professional. En aquests, la persona que ha muntat el blog ho fa amb dues intencions. Per un costat, desenvolupa algun tema d'interès general relacionat amb la seva professió o entorn que el motiva especialment, i per altra banda parla de la seva activitat professional amb un objectiu d'autopromocionar-se. Busca crear debat i vol mostrar una determinada imatge personal. I després també parlarem dels blogs que tenen com a objecte una tasca divulgadora de temes relacionats amb arquitectura o una òptica històrica. Bé, en el primer punt, el relatiu als col·legis i associacions professionals, tenim un exemple molt clar, el de l'Agrupació d'Arquitectes Urbanistes de Catalunya, que depèn del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. És el canal de comunicació que aglutina les persones que exerceixen aquesta professió en el seu àmbit. I també el blog dels Fusters de Catalunya, amb l'objectiu principal de tindre a mà tota la informació útil per al sector, posada absolutament al dia, tant en el que fa portes, finestres, sistemes estructurals o constructius. Passem a un altre apartat, el dels blogs de professionals. I entre molts tenim el de Vis Arquitectes, que parla com a tema de fons d'obres d'arquitectura variada amb un cert interès, i qüestions d'actualitat, com el cas del terratrèmol de Lorca i el seu efecte en les edificacions. Un altre professional, Oriol Aguilera, arquitecte tècnic, que toca com a tema de dissertació la ciutat de Badalona. Un més, el blog de Jaume Prat, arquitecte, en el que es combina una espècie de diari d'activitats, reflexions i anàlisis sobre el tema de l'arquitectura en un sentit ampli. I finalment, entrem en l'últim grup. Tenim un blog divulgatiu que dibuixa una extensa i exhaustiva retrospectiva històrica de l'arquitectura catalana i els seus protagonistes principals, els arquitectes i les seves obres. Bé, hem fet una ullada general als blogs. Ara parlarem de les revistes d'arquitectura i construcció en català, en les quals també tindrem tres categories. Les promogudes per una associació professional que parlen tant d'arquitectura com de construcció, les publicades per grups de professionals sense un marc institucional que els empare i les que emanen d'institucions docents. En el primer grup, les mantingudes per institució professional, tenim com a exemples quaderns del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i la revista DA, del Col·legi d'Arquitectes de les Illes Balears. Les dues parlen, com és obvi, d'arquitectura, vistes de l'òptica de la professió. Marès, del Col·legi de Treballadors i Arquitectes Tècnics de Mallorca, que, com passa amb la resta de revistes dels col·legis d'aquesta professió a Catalunya, inclouen articles tècnics, d'opinió i divulgació de temes específics de construcció. A continuació, si entrem en les revistes independents, tenim Diagonal, que té com a objectiu fomentar el pensament, la crítica i el debat en el món de l'arquitectura i el disseny, i ofereix una visió transversal d'aquestes temàtiques. I finalment, pel que fa a institucions docents, mostrarem la revista Document dels projectes d'arquitectura, publicada en l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, que té com a tema central l'assignatura Projectes arquitectònics. Bé, hem vist algunes pinzellades dels recursos que tenim a l'abast. Esperem que us siga d'utilitat el que hem exposat. Gràcies per la vostra participació a Xarxa MOOC.